Hola, què tal? Benvinguts a totes i a tots una setmana més així en el racó del debat de la tertúlia de Tele7 Safor en el programa La Cafetera. Però una setmana més anem a deixar de banda el debat polític centrat en l'actualitat política de la ciutat de Gandia perquè l'actualitat mana. I en parlar d'actualitat a la nostra comarca, la veritat és que aquests dies es parla bona cosa de la localitat de Xeraco. I en sentir la paraula Xeraco, segur que a tots vostès, si estan assabentats de l'actualitat política, la primera idea que es vindrà al cap és la possibilitat de moció de censura per part dels socialistes i dels econacionalistes en contra de l'alcalde del Partit Popular, Avelino Mascarell. Però la veritat és que en parlar de Xeraco hi ha moltes més coses sobre les quals fer referència. El treball que està realitzant l'equip de govern format per el Partit Popular amb Avelino Mascarell al capdavant de tot aquest equip que conjuga experiència i joventut. Anem a conèixer més detalls sobre aquest treball diari i precisament hem convidat a esta taula de la cafetera en aquesta edició especial del programa al propi alcalde de la localitat de Xeraco. Avelino, benvingut a la cafetera. Hola, moltes gràcies, un plaer estar amb vosaltres. Anem a dedicar els següents 50 minuts a conèixer un poc més de l'actualitat del dia rere dia i sobretot del futur més imminent que té damunt la taula el seu equip de govern. Però clar, hem de fer menció, una primera menció obligatòria, perquè la veritat és que junt a Oliva i Almoines, la localitat de Xeraco és una de les localitats que després de les eleccions es parlava dia sí, dia no, d'una possible moció de censura. En el cas de Xeraco, els últims dies es parla més que mai i es parla de que està feta aquesta moció de censura. En quin punt es troba, quines informacions hi ha al poble, es donarà en el pròxim plenari aquesta moció de censura? La moció de censura no està feta. Per a fer la moció de censura s'havien de reunir la majoria absoluta del plenari i davant un notari o davant la mateixa secretària de l'Ajuntament el que havien de fer és firmar. Una vegada firmen, automàticament es queda convocat un plenari per als 10 dies següents. I no s'ha donat el cas, pareix ser que el PSOE va filtrar a la premsa que ja estava la cosa prou avançada i pel que parla la gent del poble, els afins al bloc, que tenim contacte, són gent del poble, ens veiem tots els dies, estan dient que no hi ha res clar, doncs per part d'ells no ho tenen clar. Nosaltres només ens queda que resignar-nos, anem a estar 4 anys així, sempre que haurà aquesta opció, nosaltres no podem parar-nos que si fan moció, que si no en fan, la nostra missió és treballar i portar el poble avant, no podem estar pendent de si la fan, si no la fan, i és una cosa que no pot paralitzar la gestió del poble. Vostès a treballar, el que acaba de dir, i en una mateixa roda de premsa que van oferir així en l'Ajuntament de Gandia per a parlar d'aquesta passarel·la de la qual parlarem més endavant, el propi alcalde de Gandia, Arturo Torró, li va mostrar públicament el seu suport. En el seu poble nota aquest suport també de la gent? De fet, és la formació política més votada del Partit Popular. Evidentment, nosaltres tenim 1.500 vots, en tenim més de 300 més que el PSOE i tripliquem el bloc, mentre les altres dues forces van baixar en quantitat de vots, nosaltres vam fer una pujada molt gran. És la primera vegada que el Partit Popular guanya a Xeraco i ens sentim molt orgullosos, la llista, la directiva del partit i a nivell provincial i comarcal els mateixos companys de militància així ens ho fan saber. Arrel de totes aquestes coses, la gent del poble està indignada. Realment es sent mal de veure que es poden ajuntar dos partits i tombar a l'alcalde, quan no ho van fer fa quasi un any que estem governant i pareix que ara vulguin moure. No entenen perquè no veuen justificació per a fer-ho. No hem fet ninguna mala gestió, no hem arruïnat el poble, estem fent treball, estem treballant pel poble per a que tot vagi bé, ahorrant, estalviant, i el poble no entén, inclús ni les esquerres ni els mateixos militants tant del PSOE del bloc no entenen l'opció aquesta, no la veuen justificar. Canviant d'assumpte, veurem el que passa en els pròxims dies o setmanes. El que diu vostè, el que s'ha de fer és continuar treballant. Parlem i per a treballar un ajuntament necessita diners. Parlem d'un pressupost en l'Ajuntament de Xeraco que no va poder ser aprovat per els vots contraris o no suport de l'oposició. Però clar, vostès des del principi han dit que s'han trobat una situació econòmica en números rojos, en les arques municipals. Parlem de vora 2.700.000 euros de deute als bancs, de més de 600.000 euros de pòlisses venciment al 31 de desembre i quasi 1.300.000 euros de deute a proveïdors i xicotetes empreses. Clar,
no aparar-se amb menys diners, això suposa tindre imaginació, estalviar, optimitzar recursos. Optimitzar recursos, i el que més estem utilitzant és l'ingeni, perquè capital no hi ha, entonces aprofitem del que tenim, de la il·lusió i de les ganes del nou equip. Nosaltres arribem a l'Ajuntament i campanya anunciant 4.300.000 i quan entrem votàvem 5 milions i sobrats. Ara estem pendents d'una auditoria que en breu revelarà quina és la situació exacta de quan nosaltres entrarem a governar. Nosaltres parlarem en els dos grups i van quedar que tindríem intenció dels pressupostos que arribaran negociats ja al plenari, que no obriren part de debat, sinó que estigueren treballats en conjunt. En desembre es presentarem en un borrador als dos grups. Hi havia un membre de l'oposició que no estava, nosaltres l'haurem pogut presentar i haver-los aprovats en la majoria simple, ja que el vot de qualitat de l'alcalde ho permetria. Però no vam actuar d'aquesta manera, entenem que no és ètic, que no és legal i que ja que havien dit que anem a fer-ho així, es donem l'opció als dos grups. Presentem el borrador en desembre i a febrer es portem a plenari esperant al·legacions i no res, es van tombar. En contra tinc que dir que el pla d'ajust l'han aprovat, però el pla d'ajust és una cosa que limita per sí o sí l'hem de fer, perquè tenim 1 milió d'euros de deutes aproximats a proveïdors, necessitem que els financen per a poder pagar a empreses i donar-los una burbuja d'oxigen. Entonces, en aquest pla, retallar gastos innecessaris ha sigut l'objectiu. De moment hem intentat no despedir a ningú treballador perquè entenem que no és època de fer-ho, però que la situació està mal i tenim que anar ajustant-nos a la realitat, no mai gastar més del que tenim o del que ingressem. Tenim els pressupostos del 2011 que ens donen més marge de maniobra, que són prorrogats. L'únic que no es prorroga és la part de subvencions i la part d'inversions, però com el 2012 no portàvem ninguna inversió i les subvencions tindrem que negociar-ho en la resta de l'oposició, perquè si no les associacions vindran a buscar a l'alcalde que volen cobrar i jo no puc pagar-la si no aprovem els pressupostos. Vull fer les coses ben fetes. Entonces, en aquesta línia estem treballant en els pressupostos del 2012, ens adaptem a ell encara que no estiguen aprovats, perquè són més reals que el del 2011. Encara que ja he dit que el 2011 ens donaria marge per fer moltes més coses, però som realistes, estem convençuts que en austeritat i en bona gana podem portar l'Ajuntament avant i l'Ajuntament està fonat realment, entonces entenem que podem reflotar-lo entre tots. Entre tots, i això inclou també una mesura en qüestió de personal per allò d'optimitzar els recursos. Van tenir negociacions i van arribar a un acord amb el personal de l'Ajuntament per a incrementar les hores amb el mateix sou, és a dir, tots s'apreten el cinturó. Sí, la plantilla de l'Ajuntament és una plantilla curta i dona l'opció de sentar-los a tots i poder parlar en ells, i el que vaig fer va ser citar-los a tots i ells saben, treballen a l'Ajuntament, saben que la situació és molt mala i els vaig demanar la col·laboració. Vam estar negociant, vam tindre temes més durs, però hi eren temes personals d'algun treballador en les negociacions, però al final les dues parts han cedit i els treballadors, la qual cosa agraeix molt, els treballadors de l'Ajuntament treballaran un poquet més per tal d'aliviar la situació econòmica en la que es troba. I qui també estarà agraït o agraït són els proveïdors que tenen aquestes factures pendents, perquè també és una prioritat del seu govern del Partit Popular, aquest pagament de les factures pendents a proveïdors. És interessant per a ells i és interessant per a nosaltres. L'Ajuntament ara, en el pla, pagarà els proveïdors, financiat pel govern, i el que faran és donar-me a mi marge per a treballar. Jo podré negociar els preus, no és el mateix pagar-los pronte que tardar en pagar. Sempre les empreses incrementen el preu. Entonces a mi em donarà marge de treballar i començarem a ahorrar ja una vegada comencem a pagar, perquè segur que les factures no s'unflaran. I jo soc de la persona que agarra 3 pressupostos, o inclús més, i mire, compare i analitze, i quan acabe encara peguen una roscadeta més per ajustar-los a on podem arribar a l'Ajuntament. És com si fora per mi personalment, i és que vull acabar la legislatura i demostrar que l'opció del Partit Popular era una opció bona, que es pensaven que potser tal vegada si Ferran no continuava, el que vinguera darrere anava a arruïnar l'Ajuntament, i és tot el contrari. Hem trobat l'Ajuntament mal i estic segur que
que d'ací 4 anys podrem presentar comptes, tornarem a fer una auditoria i demostrarem al poble que la gestió ha sigut sana i millorarem en servicis, en qualitat i en tot. Parlem del futur de la ciutat, de la localitat de Xeraco, el futur urbanístic. En aquest pla general, comentàvem abans, està avançat el treball del pla general i, a més, important, que s'adaptarà a una normativa que abans no complia. Era necessari abordar aquesta qüestió. Bé, tenim la sort de comptar en una persona que ha sigut obrer tota la vida, ara és un xicotiu constructor i entén molt d'aquestes coses. Entonces, ell ha elaborat molts punts del pla general que s'escapaven als antics polítics i van acceptar les propostes que ell va fer. Nosaltres entrem a governar i ens posem a treballar ja en el pla general. El pla general és una cosa que ja tenia que fer anys que era feta. Hem tingut molts problemes i ha sigut unes despeses massa grans per al poble de Xeraco i arribaren tard per a poder fer un pla general. Nosaltres ja hem anat a diverses reunions a València, a les conselleries, a Cultura, a urbanisme, a mig ambient, entonces estem treballant-lo per a que es faci pronte i una vegada vinga la cosa poder desenvolupar-lo i que la gent tinga treball, feina, ocupació. Després parlem ja de més projectes en concrets, perquè parlant de projectes d'infraestructures, també estos dies no només es parla de la moció de censura en Xeraco, també es parla de qüestions més positives per l'actual govern del Partit Popular. Com és aquest projecte que ha presentat conjuntament Gandia i Xeraco, vostè junt a l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, aquesta passarel·la que finalment serà en vora 5 quilòmetres de longitud, amb una inversió important de 5 milions d'euros, amb un objectiu molt concret, unir les dues platges per al benefici de les dues localitats en l'àmbit turístic. Una passarel·la que vostès ja també estan ampliant en el seu terme municipal. Bé, Xeraco ara té uns 200 metres de passarel·la i quan arribarem al govern demanarem que ens l'ampliarem. Hem insistit molt en aquest tema perquè Xeraco té les dunes, que és el més preciós que tenim, i no tenim ningú passeig. Entonces, fer un passeig de fusta és una cosa que li venia bé al poble. Demanarem l'ampliació i ens han ampliat ara un quilòmetre 750. Es faltarà un poquet, un quilòmetret, arribar a Tavernes i quan parlarem Arturo i jo dels temes que teníem en comú, una cosa era aquesta, nosaltres ja anàvem a tindre la passarel·la i per què no tindre 5 quilòmetres m'han de parar en 3, ell 3 i nosaltres 3, si l'únic cosa que ens separaria seria un pont per a creuar el riu. Però anem a fer una passarel·la bonica, atractiva, i anem a treballar els dos pobles perquè n'hi ha que aprofitar el tiró que té Gandia de cara a Espanya i el treball que està fent Arturo, que és envejable, i també és de veres que ell té més facilitat, la majoria absoluta li dona més comoditat a l'hora de treballar, però que nosaltres anem a anar de mà de la comarca, no només Gandia. Si fa falta en Tavernes, a mi m'agradaria continuar a estar a Tavernes, i si n'hi ha que passar el canal, doncs també, perquè hem de renunciar a tindre moltes coses. Podem aprofitar-nos i fer comarca, unir-nos. Tenint idea i diners, es pot fer, es pot anar endavant. Més infraestructures de comunicació. Hem de parlar també d'una infraestructura que també afecta a Gandia, ahí està en Xeraco i Gandia, que es va donar a conèixer en Fitur, vostè i també, Arturo Torró, l'alcalde de Gandia, van donar a conèixer la connexió, l'entrada, l'accés nord a la platja de Gandia. La veritat és que algun mareig que d'altre no ha portat, tant així com a la seva localitat, a Xeraco. Per lo que el dia de la majoria absoluta, jo, potser, possiblement, el que m'han recriminat els dos grups de l'oposició i el que s'ha vist és han gastat altres arguments de cara al públic, però no semblava bé l'actuació meva de no haver-los comunicat res i haver parlat en Arturo. No obstant, en lo de la passarel·la es vaig comunicar per escrit, perquè era que costara, que anem a portar aquest tema avant, perquè no diguen després que no els he avisat. Així l'única cosa que n'hi havia, l'única queixa, perquè el Bloc i el PSOE entenen que l'accés és necessari, és una cosa molt avantatjosa per Xeraco, per Xeresa, per Tavernes, per la comarca. Gandia té un mal accés, Xeraco el té prou millor, però sí que és de veres que si llevarem trànsit per dins del poble i farem una millor comunicació entre Xeraco i Xeresa per la gent que va treballar d'un poble a l'altre o inclús a festejar o qualsevol cosa, o a passar els temps d'oci, perquè n'hi ha molta gent que tenim molt bona relació, Xeraco i Xeresa. Entonces, el fet d'aconseguir una carretera d'estes i que no afectara al mig ambient era una cosa interessant per als tres municipis.
I una altra carretera també, continuant en la costa, per dir d'alguna manera, és aquesta connexió en tavernes. Es troba, si no tinc mal entès, el projecte d'aquesta carretera, que és la CB605, està en informació pública. La primera reunió que vaig tindre en Arturo va ser per a parlar d'aquest tema, perquè no és una cosa que ens afecta només a Xeraco o a Tavernes, és un problema també de tota la comarca. El poble que venia immediatament era Gandia i és un projecte que és bonic per a Gandia, Oliva, Piles, Berreguard, totes les platges del sur estarien comunicades en València. És la carretera Nazaret-Oliva i a dia d'avui és un camí en males condicions i a més perillós, és un trànsit de ciclista diari i el que volia fer és que l'ampliaren, fer una carretera en condicions i que estiguem ja a la comarca connectada com cal, perquè és inviable que estiguen anant la gent per un camí que és perillós, ja n'hi ha hagut accidents, inclús morts, i és una cosa molt desagradable, i és el projecte que avui per avui més empenyo estic posant, perquè m'he reunit diverses vegades en Diputació, amb els tècnics, amb el diputat de Carreteres, li ho vaig fer saber també al president de la Diputació, i a més, en tot aquest tema vaig aprofitar també per a demanar el carril bici que unirà Xeraco i la platja, que també enllaça en la nova rotonda que està ubicada, que pront s'acabarà, ara quan acabi la posta dels ous dels patets i del samaruc, i el que farem, la parada biològica, i el que farem és treballar per a que la platja i el poble tinguin un carril bici, la connexió amb Tavernes per la carretera, la connexió amb l'autopista i platja de Xeraco per la nova carretera que demanàvem Gandia i Xeraco, i no res, progrés i futur per al poble. Xeraco més oberta que mai, i és important facilitar l'arribada, aquesta comunicació, aquesta connexió, per a facilitar als turistes, als visitants. Quan ixen, és una queixa que tenim prou habitual, quan ixen de l'autopista es perden, no està ben indicat, no saben si anar cara a Gandia, cara a València, i entonces a nosaltres es vendria molt bé que ixin de l'autopista una redona Gandia-València, a la Camp València, i de la rotonda platja Xeraco, directament, platja de Gandia. Això seria meravellós per a tots, no només per a Xeraco o per a Gandia, sinó per al turisme en general i per a tots els municipis de la comarca. Vostè acaba de dir ara turisme. Precisament vostè ja ha tingut la seva primera experiència com a alcalde de Xeraco en la Fira Internacional de Turisme de Madrid, Fitur, que ja la pròxima edició està ja al caure. Aborden ja una segona edició en l'experiència de la primera, i per allò d'enllaçar-ho en optimitzar els recursos, donada la situació de les arques municipals, en l'anterior edició ja va haver una inversió molt retallada respecte a l'edició anterior, va ser amb la tercera part del pressupost, si no tinc mal entès. Bé, la consellal de Turisme, Ubalda, és una persona que, una ama de casa, a part de ser professora, que mira molt l'economia domèstica i sap treballar en aquest aspecte. Entonces ella, basant-se en les gestions d'altres anys, mira, i altres anys va costar uns 6.000 euros l'anar a Fitur. Entonces comença a treballar i nosaltres hem anat en 2.000 euros de manera molt com si fórem família, en el cotxe, tots xerrant, en habitacions compartides, en pura austeritat, per tal que l'Ajuntament no ressentisca en tot això. Hem anat a treballar a Fitur, hem estat buscant hotels per a que invertisquen a la nostra platja, és una mala època per a fer-ho, però nosaltres no anem a renunciar a donar la major qualitat en servicis i quantitat per al nostre turisme, per a la nostra economia, perquè el major problema que tenim és la faena. Entonces entenem que la platja pot ser, en turisme, pot ser una bona manera de que la gent es senta millor i que tinga treball, que és el que realment reconforta avui per avui. Platja de Xeraco, que vostè comentava, té tots els ingredients, els elements per a ser un atractiu. A més, no hem d'oblidar, és una de les platges que tots els anys renova la seva bandera blava, i això és un símptoma de qualitat pel que fa a la platja. I clar, i també important, el fet d'atendre les necessitats dels veïns i veïnes, en aquest cas de Xeraco. Aquest trasllat a la platja també s'ha habilitat un autobús per a fer una connexió diària, no? Sí. És una demanda, està l'associació de veïns de la platja, des que arribarem nosaltres posarem en marxa també la d'hostelers i comerciants, que ja funciona
de meravella, i ells ens transmeteixen totes les queixes, fan un poc d'enllaç en l'Ajuntament, i l'associació de veïns de moltes coses demanava que és que no tenim més servicis, és que la platja durant l'any està morta. I nosaltres començarem a treballar, ens reunisquen en l'empresa d'autocars i per pocs diners baixava tot l'any. I jo vaig dir, bueno, pareix mentira que s'hagin cremat diners sense trellat i de manera molt roïn i que puguem tindre el servici d'autobús durant tot l'any que no l'hagin donat. I res, negocien ell, ajustem el preu, perquè ja saps que a mi m'agrada negociar els preus, i res, ja n'hi ha autobús tot l'any a la platja. Només arribava d'estiu, ara tindrem l'autobús tot l'any. Vostè ja fa menció, també, però és important, per allò de ser el motor econòmic important com és el teixit empresarial en la platja. Ja s'ha creat des de l'Ajuntament, s'ha col·laborat, suposa, en aquesta creació d'associació d'empresaris i es vol fer el mateix per al poble. Sí, estem treballant ja per a fer el poble, la consellera ja ha citat a la gent i està treballant perquè en la platja hem vist que té bona acceptació i bon funcionament l'Associació de Comerciants i Hostelers, perquè són ells els que ens han de comunicar a l'Ajuntament les necessitats. Nosaltres hem d'aprendre d'ells i ajudar-los en tot el que ens demanen. Ha funcionat bé, veiem que hi ha bon clima i que va aportar feina per al poble i una manera més dinàmica de treballar, i el que volem fer és que a Xeraco Poble també estigui aquesta associació i de la mateixa línia continuar promocionant el treball pel poble. Una curiositat, a l'hora de manprendre totes aquestes gestions, no sé, té a l'oposició al costat? Col·labora en aquest tipus de... O no tot el que voldria? A mi m'agradaria més, però sí que és de veres que si s'oposaren a això seria tirar-se terra als ulls, i no van a fer-ho perquè saben que tot són coses bones i si fan una oposició destructiva es destrueixen ells mateixa i no van a fer-ho. Sí que fan a vegades paralització en algunes coses com els pressupostos, que donen unes excuses molt ambigües i molt irreals, però que en coses d'estes no s'aparen en fer oposició perquè saben que els afectaria a ells també. Entonces, espero que continuen en aquesta línia i que treballen pel poble, que és el que realment toca, és per al que em van presentar, per ser alcaldes i consellers. Clar, però moltes vegades també el que diu vostè des del govern està la sensació de, sobretot en aquesta dinàmica política, dia darrere dia, de que el que vol l'oposició és boicotejar la gestió del Sí, és que la política és molt roïna. A mi realment la política no m'agrada, a mi m'agrada la gestió i tinc un equip de gent que s'ha preocupat per la gestió. Ells ara, quan els ha vingut tot això de la moció de censura, els ha afectat, a la gent nova sobretot, perquè ells no entenen que estem fent les coses bé, que estem treballant, que estem estalviant, que estem fent moltes més coses amb molts menys diners. Entonces no entenen per què tot això ara. Diu, què passa? Que estem fent les coses bé i no els agrada. Entonces, jo preferís que la gent meua que vol fer gestió que no política, i sí que és de veres que ens hem oblidat de la política, ens hem oblidat un poquet, que és una cosa que jo demanaré quan faig l'assemblea, perquè volem fer-ne 3 mínim a l'any, quan faig l'assemblea demanaré disculpes al meu partit per no prestar-los l'atenció perquè hem posat davant Xeraco, davant del que és el Partit Popular. Crec que és el que toca, però sí que és de veres que potser he pecat en això. Dedicar-me a fer gestió i oblidar-nos de la política. Al principi diguérem això és el que n'hi ha, esperem que l'auditoria acabi de corroborar el que nosaltres diem i que ho confirme, i després, a partir d'ahir, només queda de treballar, no podem estar mirant sempre arrere, que és de mirar avant i fer i treballar i fer i no parar, sempre mirant avant. Això és una qüestió que agraeix la ciutadania, en aquest cas els veïns i veïnes de Xeraco. Tenim moltes més coses, hem de parlar d'educació, de sanitat, de seguretat ciutadana, tots centrant-nos en la localitat de Xeraco. Però ara fem un paronet per a publicitat i tornem de seguida, així en aquesta edició especial La Cafetera, en aquesta entrevista amb l'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell. Tornem de seguida, fins ara.